A fondo. A fondo, a fondo, a fondo. Ara sí que se'ns Home, ara ho tenim. Tenim les llums i tot. Home, sí, jo crec que ara els micros fan funció. Bueno, gent, ja Digues, estem aquí. ja hem arribat. Ara hem arribat, ens presentem. Ens Sí. presentem. Vinga, jo sóc l'Àngels. Jo sóc l'Armando. I jo sóc la Nuna. I els tres som A fondo. a fondo. A fondo, que pretén ser un... Ho pretén i ho serà. Ho serà. Un podcast. Sí. Setmanal. O això és el que volem. Això és el que volem. Aquesta és la primera proposta, o sigui, ja veurem si la podem complir o no, però aquesta és la primera proposta de fer un podcast setmanal. De què es parlarà? De què parlarem aquí? Podcast. De tot. En En aquest aquest podcast, sobretot, explicarem que no som tòpics, no? Això mateix. Això mateix. Parlarem una mica de tot, però volem donar visibilitat a les discapacitats, Sí. sí? O, si més no, volem veure el món des D'un altre angle. des d'un altre angle. Des d'uns ulls en els que no ens hi fixem normalment. Volem donar visibilitat a coses que al dia a dia les passem per alt. Sí, I jo no? crec que aquest podcast pot ser un bon espai per donar a conèixer aquesta problemàtica que tenim, no? Sí. Mhm. Jo també ho penso. Com ho farem? Llavors, això, doncs, la idea és que ho fem setmanalment. Sortirem a les xarxes, Sí, que ara us direm quin més, i tenim un correu. un correu. Tenim un correu electrònic on ens podeu preguntar coses, on ens podeu proposar temes. Aquest correu electrònic és nosomtòpics@gmail.com. Ho tindreu a la descripció del vídeo. Ho tenim a la descripció del vídeo. Perquè podeu accedir amb facilitat. Vale? Exacte. Ens troben, a quines xarxes ens troben? Ens de moment? trobaran a l'Instagram. I Instagram. ens trobaran a YouTube. I si podem aquesta setmana farem el Facebook també, que sabem que hi ha molta gent que fa servir el Facebook. Vinga. Pues, tindrem també Facebook. I la intenció és aquesta, no només sentar-nos nosaltres a fotre No. la xerrada d'allò, també volem que participeu amb els vostres comentaris, suggerències o qualsevol cosa que tingueu a dir mitjançant el correu. Sí, i sobretot que tenim un quart micro. Per tant, i tenim espai per donar espai, sí. veu a algú més. I ens si no, encantarà. compartirem. Ens encantarà tindre gent aquí que Home, sí, serà molt guai. el seu punt de vista i que per Sí. poder debatir entre tots i Sí. fer un podcast distès, no? Que, Sí, que tertúlies, sigui no? amè per tothom. Doncs fem una tertúlia traient dramatisme, Sí, però perquè- donant visibilitat. Això Sí. mateix. I una altra cosa que us volem dir també, que aquest podcast serà en català. Sí, Sí. No és que tinguem problemes amb el castellà, No. però volem que sigui en català, perquè ja hi ha molta gent parlant en castellà Sí. i creiem que volem donar visibilitat també. I el que no l'entén Una la mica de nostra nostra llengua. ja ho subtitularem, no? Sí, ho farem. castellà. haurem d'aprendre a fer-ho. No, jo ho sé. L'Armando jo ho sé ho sap fer. Ho saps fer? Armando és un crac. Bueno, ho Sí. titularem per la gent que de fora del nostre país doncs que pugui entendre també el que diem per si ens volen veure des de fora. Sí, molt bé. I Escolta, bueno. ja tenim admiradors, estan aquí apretant la porta. Sí, ens estan Eh, apretant la porta des d'aquí darrere, sí. però que no veieu que és... Ara els que, saludo. Ja venim, Ja venim. que no ho veieu. No es pot ser famós. No es pot ser. Gent bonica, ens esperem setmanalment. Vinga, Ens veiem. a fondo. A fondo! Adéu. A fondo.